Sí. Comencem, doncs? Sí. Molt bé, bon vespre, benvinguts. Des de Construïm República Reus, volíem commemorar un dia tan especial com el dia d'avui, en què es commemoren les víctimes de l'Holocaust. I us haig de dir que al sortir teniu unes vidrioles, perquè nosaltres no rebem subvencions de cap tipus, de manera que la vostra generositat ens ajudarà a seguir tirant avant amb els actes que nosaltres anem organitzant. Dit això, us voldria dir que pel tema aquest de l'Holocaust hi ha molts temes que l'acompanyen i per aquest motiu vam decidir convidar la Fundació, membres de la Fundació Reeixida, perquè ens vinguessin a explicar fets que podien ser rellevants sobre aquest tema. Si voleu tenir més informació sobre aquesta fundació, és una fundació que es va iniciar l'any 2003, si no m'equivoco, sí. Per tant, porten tots aquests anys fent una tasca ingent per defensar la nostra llengua, la nostra cultura, la nostra història, la nostra identitat. I si voleu augmentar els coneixements sobre aquesta fundació, jo us convido que entreu a la seva plana web, que allà surten tots els projectes que van fent. De fet, també volia ressaltar que un dels projectes més reeixits, sí, és el de les Rutes de la Llibertat, que és d'això que ens vindran també a parlar avui. Tenim aquí a la taula el seu president, l'Oriol Falguera. Jo m'havia preparat els seus currículums, que són llarguíssims, però prefereixo que parlin ells. Jo no tinc per què parlar massa, només presentar-los. Gent de molt prestigi cultural, escriptors de llibres, articles, etc. El que vulgueu. Si busqueu per qualsevol buscador, us els trobareu amb tota la feinada que han fet tant ell com el seu company, el Fermí. Fermí Roviralta, un historiador, doctor en ciències polítiques, escriptor de llibres interessantíssims, molt reconegut per la seva incansable defensa dels moviments d'independència independentistes, tant el basc com el gallec com el català. I després, al final de la taula, tenim l'Aleix Font. M'emociono perquè és el fill del primer passador i m'emociono perquè el meu pare també va ser un dels passadors i m'ha fet molta il·lusió conèixer-los. I li passo la paraula al Fermí, que en sap més que jo de parlar. Ai, el Fermí, a l'Oriol. Hola, bona tarda. Bueno, molt contents d'estar aquí a Reus. Molt contents de veure la sala plena i de fet amb la Montserrat ara fa 3 mesos que va començar la nostra relació i va ser perquè vam fer un acte precisament a Santa Coloma de Cervelló d'on era fill el primer passador, el pare d'en Gregori Font, el pare de l'Aleix Font, el Gregori Font. Llavors, arran de la presentació es va presentar un fill de la Montserrat, total que aquí a la taula tenim l'honor de ser, ara ho explicarem ben bé com funciona això, el primer passador independentista que va passar el juliol del 39 de l'estat francès cap a Catalunya i la filla del segon passador. O sigui que, per tant, aquí tenim història viva entre nosaltres. Llavors, jo us explicaré. Ara som una fundació que tenim 20 anys de vida. La nostra fundació es va crear quan, arran de sortir la CAL i de muntar els correllengües, necessitava una fundació per aconseguir diners perquè la CAL actués. Allò que va passar al moviment independentista, que el patronat antic va decidir sortir, i arran del 2008, que vam entrar al patronat nou, com sempre el tema de la nostra fundació és Països Catalans, nació complerta, és llengua, i des que entrem nosaltres és memòria nacional, és posar arrels a la lluita. O sigui, allò que sempre busquem de la lluita feminista, la lluita, si tot això ho hem tingut aquí,
Hi ha hagut milers d'homes i de dones que han estat sempre per aquests objectius, els tenim aquí, però no els hem sabut explicar. Llavors fem sempre el mateix, agafem un símbol, un personatge, ho difonem i fem que surti a la televisió, a la ràdio, als diaris, i per tant a poc a poc anem posant arrels, arrels de lluita. Més aviat, de què coneixereu, per exemple, doncs, les tasques que hem fet com a Fundació Reixida? La cosa més sonada va ser el 2008, fa anys però tampoc tants, però vam aconseguir que 140 ajuntaments posessin la bandera estelada a les seves instal·lacions. Això fins al 2008 no passava, hi havia algun poble, però no 140. Vam aconseguir que l'estelada tingués, coronés, la muntanya més alta del món, l'Everest, 8.848 metres, i els 100 pics més importants del món, o que els 100 pics més importants dels Països Catalans fossin coronats amb l'estelada. Vam aconseguir una cosa que el nostre Parlament va aprovar l'any 1938, que és que l'inventor de l'estelada, el Vicenç Albert Ballester, tingués una plaça a Barcelona. Doncs ho vam aconseguir el 2010, vam aconseguir-ho. Llavors som la gota malaia que anem fent aquella feina que potser, depèn quins partits, no acaben de fer, i aquests governs que hem tingut des de que va començar allò que diuen democràcia, diguéssim, tampoc han acabat de fer. Què hem anat fent després? Coses sonades. Hosti, sonarà que la nostra bandera de lluita és l'estelada, però també hi ha una bandera negra amb una estrella blanca i una creu blanca. Doncs això la vam presentar al Museu d'Història l'any 2014, per tant, quan el tricentenari, què passava a Barcelona quan hi havia la guerra, el setge de Barcelona en 1714? Doncs com les pel·lícules dels pirates, la gent ja feia un any que ens bombardejaven, per tant la gent agafava sutge, agafava sang i es pintava la cara, el que veiem a les pel·lícules, doncs és el que passava. Aquell quadre de l'Estruc tan xulo amb la bandera de Santa Eulàlia i la bandera catalana, allò no existeix, allò és una locubració del que era. Doncs vam estar un any parlant amb dissenyadors, vam estar un any parlant amb heraldistes, amb historiadors, i va ser com vam parir aquella bandera negra, la bandera de la no rendició. Què més vam fer? Vam anar tirant la història, i entre projecte i projecte, de fet en tenim 24 projectes engegats en aquests 20 anys, doncs per exemple, ara si us fixeu hi ha un partit que es diu Front Nacional de Catalunya, una distorsió del de veritat del que es va crear a París el maig del 40, doncs per tant s'havia d'explicar què era aquell front de veritat, ho vam fer nosaltres, o va haver-hi a Catalunya un Sinn Féin català, nosaltres sols, doncs ho vam explicar nosaltres, o va haver-hi, per exemple, el que veieu allà penjat a l'entrada, que quan veieu veureu dues làmines importants, o és un mapa de Països Catalans, el primer mapa que es va fer de Països Catalans així l'any 71, que el va fer el Joan Ballester i Canals, vam parlar amb la família i la Reixida tenim els drets per reeditar-lo. Per què? Perquè per culpa de fer aquest plànol, aquest mapa, que el Joan Fuster deia que era la millor eina que s'havia fet mai pels Països Catalans, doncs el seu editor va estar 3 mesos a presó l'any 71. I al costat tenim un cartell d'una espadanya aixafant l'esvàstica, que és una fotografia d'en Pere Català i Pic, que aquest senyor va fer la foto l'any 36, quan encara no havia començat la Segona Guerra Mundial, havia acabat, o sigui, just començava la Guerra dels Tres Anys, la Guerra Civil. Doncs un tio que té aquesta imatge diu, hem de fer aquesta fotografia d'una espardenya catalana aixafant una esvàstica, aquest símbol que ens pot assassinar a tots. Doncs què vam fer? Vam parlar amb la família d'en Pere Català i Pic i el mateix que hem fet amb el mapa Ballester, tenir els drets per poder reeditar aquest cartell. Aquest cartell, si us fixeu, no és el cartell normal, és el cartell que el Pere Català i Pic va amagar, perquè quan el Franco va guanyar l'any 39, en lloc d'agafar el camí de l'exili, ell es va quedar a l'interior, ell no va marxar. A la contra, què va passar? Que no va tenir feina, ningú li donava feina. Doncs quan es mor aquest Pere Català i Pic, amb una meta de doble fons, la seva família troba aquest cartell. I per tant aquest cartell, en Jordi Borràs, amic nostre, fa la foto del cartell, és el cartell que hem reproduït nosaltres. Doncs cada any una cosa, cada any una cosa. El que deia la Montserrat, el projecte Reixit es diu Rutes a la Llibertat i vam començar-lo precisament al Museu de l'Exili. Perquè com tots sabeu, què passa l'any 39? En Franco guanya, però guanya perquè l'ajuda en Hitler i guanya perquè l'ajuda en Mussolini. I per tant, molta gent que té por agafa el camí de l'exili. I d'això hi ha llibres, documentals, pel·lícules, sèries, hi ha de tot. Però el que no s'explica, el que els independentistes catalans no hem sabut explicar, és que la primera persona que passa en el juliol del 39 cap a l'interior de Catalunya, la Catalunya que el Franco cada dia pelava gent, del 39 fins al 52, cada dia al camp de la bota fusellaven a gent, que això no es va aturar mai.
Posaven multes a gent que parlava català, tancava, cremaven llibres que estaven editats en català. Doncs els primers que passen, que s'escapen d'un camp de concentració a Occitània, deuen estar tancats, que van a parar a Perpinyà. De Perpinyà, via l'Empordà cap a l'interior de Catalunya, teniu els seus fills aquí. Un i l'altre. Els primers de tots. D'això en podia sortir una sèrie, dues pel·lícules, tres novel·les, però potser aquest producte no l'hem sabut vendre, no l'hem sabut explicar, perquè sempre parlem de l'intent d'alliberament de la Vall d'Aran, dels maquis, dels militants comunistes, dels militants anarquistes, que són veritat i que lluitaven contra el Franco. És veritat i hem d'estar amb ells, però els independentistes que entrem els primers no hem sabut explicar. Per tant, què vol dir? El que per nosaltres és aquest projecte Rutes de la Llibertat vol dir que quan tot està fumut, quan tot és negre, els primers vegades que no ens rendim, que podíem estar emprenyats, que podíem estar no entendre'ns amb el reste de companys que ens han de portar fins a l'objectiu final, doncs és el que vol, és el que simbolitza aquest projecte. Què més hem fet amb aquest projecte? Presentacions, Museu de l'Exili, per trencar aquest mite de l'exili, sinó la gent que entra. Museu de la Història de Catalunya, doncs vam portar, per exemple, també els cònsols dels països que ens van apoyar o que van apoyar els serveis dels passadors durant la Segona Guerra Mundial. Per tant, vol dir el govern nord-americà, el govern britànic, el govern francès, el govern polonès i el govern i l'Estat d'Israel. Què més? Vam seguir fent presentacions i vam creuar la frontera i ens vam anar a Sant Cebrià de Rosselló. Per què? Per què aquest poble, un poble costaner de la Catalunya Nord? Doncs perquè el que portava tota la veu cantant de la resistència francesa a la Catalunya Nord va acabar sent alcalde d'aquesta població, en Jean Olivaut. I aquest alcalde va alçar un monument quan en Franco encara era viu a la memòria dels catalans que lluiten per la llibertat, els que van lluitar la Primera Guerra Mundial, els que van lluitar la Segona. I en Franco, que encara era viu, va dir: "Jo aquest monument no el vull." I ell va recordar-li: "Escolti, vostè no té incumbència, és un altre estat." No se'n recorda què va passar amb el president Companys, que van ser els alemanys que ens el van capturar i el van portar a l'estat espanyol per després que l'executessin? Vam seguir fent les presentacions a Anglaterra i vam anar amb Antoni Strubel, el net del doctor Trueta, per explicar que l'exili no era només l'estat francès, sinó que era Anglaterra i altres països. I ens va venir un diputat del Parlament britànic també per escoltar el que explicàvem. Hem anat fent presentacions per Catalunya. Ja toca, doncs, aquí a Reus, a marcar aquí al Baix Camp. Aquest projecte no només és fer xerrades, sinó, per exemple, és la gent que li agrada la muntanya. Amb una aplicació que es diu Viquiloc, us podeu descarregar aquestes rutes de la llibertat i les podeu fer. I estem en litigi amb els ajuntaments, amb els ajuntaments, uns ajuntaments principatins per on passen aquestes rutes, per tal de que ens facin cas, i igual que hi ha rètols de Memorial Democràtic que expliquen que va passar això o l'altre, doncs que hi hagi la foto d'aquests personatges i que s'expliqui què va passava per allà. Perquè això realment és el que volem. Quan viatgem, tots volem cultura. Aquí i a qualsevol lloc del món. La cultura fa moure les coses. I alguna sorpresa més que tenim guardada. Llavors, què més? Això el Fermí ho situarà amb la història que passava, però arran també d'aquest acte i del dia que es commemora avui, sempre doncs recuperem un personatge. El que, per exemple, haureu sentit avui a Catalunya Ràdio, que en Villatoro explicava al dematí, 8:15, o per exemple el Punt Avui fa una setmana, o i fins i tot el Periódico aquest diumenge, sortirà, és per exemple un article sobre una altra persona molt desconeguda, que és el Manel Valls de Gomis, que muntava també, era el mateix, era un també un membre del Front Nacional de Catalunya, com els seus pares, una persona de la Unió Democràtica dels anys 30, vol dir de la Unió Democràtica d'en Carrasco i Formiguera, no la del Duran i Lleida, el 3%. Ho dic perquè quedi clar, perquè una mica és el mateix nom, però no és la mateixa família política. I aquesta persona és cap d'escamots el 6 d'octubre del 34, quan el Companys proclama l'Estat català. Aquesta persona passa a ser secretari d'en Lluís Companys, el president Lluís Companys. Aquesta persona l'any 38 ha de marxar cap a l'estat francès després dels incidents del maig del 37. El van buscar i ha d'agafar el camí de l'exili. El mateix s'escapa, contacta després també
amb diferent gent francesa i comença a muntar la primera xarxa d'evasió que hi ha, que serà d'on penjaran després també, on aniran penjant, per exemple, els seus pares també i altra gent. Perquè pensem que no només eren els camins aquests de l'exili que la gent feia de l'estat francès cap a Catalunya, sinó, per exemple, també agafar des de la part del centre, des de la part suïssa de l'estat francès, recuperar jueus que s'escapaven dels nazis i que llavors ja a través dels seus pares ja podien passar per via Alt Empordà, via Cerdanya i via Garrotxa cap a l'interior. Una vegada a Catalunya, documentació falsa, i una vegada amb documentació falsa cap al consulat que hi havia a la plaça Universitat, o polonès o britànic, i per tant via Lisboa. I si eres, per exemple, de qualsevol lloc del món i eres civil, ja t'ho muntaves, una vegada ja arribaves a Lisboa per anar a Anglaterra i ja estaves allà. Però si eres soldat, quan els aliats comencen a bombardejar les fàbriques nazis arreu d'Europa, què fa totes aquestes xarxes d'evasió? El mateix, aquests soldats era la cosa més preuada. Per tant, aquell soldat nord-americà o britànic que s'agafava, cap amunt. Què feia el Valls de Gomis? Hosti, agafava els britànics, els nord-americans, els jueus, la seva dona els amagava a casa seva, o sigui, el que veuríem amb aló, aló, però sense en plan seriós, i en plan de que els nazis els podien matar. De fet, gent d'aquesta organització va acabar a camps de concentració nazis. Llavors, aquesta persona no va acabar mai i fins i tot va contactar amb el govern francès. Per tant, una vegada els nazis ja a Àfrica, l'Àfrica Corps ha perdut, hi ha contacte amb els comandaments francesos per dir, escolta, si heu de fer una invasió a Europa, no la feu a Itàlia, feu-la a Catalunya, tota la Badia de Roses. I la idea era que de Sant Cebrià cap a baix, perdó, em sortirà el nom, espera, ho tinc per aquí, que tinc aquí, tic. De Banyuls cap a baix, directament bandera catalana, i de Banyuls cap a dalt, bandera francesa. Això arriba a diferents esglaonats a l'exèrcit francès i finalment el de Gaulle diu que no. Per què? Perquè necessiten molta sang francesa per lluitar. No volen sang dels catalans. Per tant, aquest plan queda soterrat. Acaba la Segona Guerra Mundial i, per tant, què ha passat? Que quan tota aquesta gent, per exemple, que havia fet xarxes d'evasió per ajudar a passar els jueus, per ajudar a passar els soldats nord-americans, britànics, polonesos, part del govern francès, hi ha dos tipus, hi ha una distinció. La gent que es queda a l'estat francès, que això ho explicarà perfectament en Fermí, poden celebrar que el Hitler ha perdut. I per tant, els governs nord-americans, britànic, francès, condecoració amunt i condecoració avall. Els que es queden a l'interior, a part d'estar a la presó o de ser torturats, si eren detinguts, el pare de l'Aleix moltes vegades, tres vegades, no poden dir res les seves famílies, no poden explicar res als seus fills, que ells han ajudat a guanyar la lluita per la llibertat. I per tant hi ha un canvi, que és el que passa, que tot i tenir llibres d'història que expliquen això, no ha sigut transmès, i és el que fem des de la nostra fundació. Jo la meva explicació la deixaria aquí. El que sí que us vull dir és això que diu la Montserrat, entreteniu-vos si voleu, no falta que sigui avui, entreu a resida.cat, podeu estar entre 5 minuts i 5 dies llegint tot el contingut que hi ha, és una bestiesa. Hi ha una enciclopèdia independentista que en Fermí ens ha corregit. Hi ha totes les fitxes dels patriotes, aquests venerables d'arreu de països catalans que no ho han deixat, que sempre han estat amb el mateix objectiu, lluitant, lluitant, lluitant i fent. I lo interessant també és la patilla de la dreta. La patilla de la dreta posa col·labora. Aquest col·labora vol dir que tots els que estem aquí, que malauradament pertanyem a un estat que és un dels estats pitjors que hi ha a l'Europa continental, tenim un avantatge, que és que com que som una fundació, els diners que doneu, el 95% us retornen. Jo avui feia un càlcul. Jo vinc de Girona. Hi ha una suma que poden ser 50 euros. Donant 50 euros a la fundació, tot us ho retorna menys 2,5 euros. Amb 2,5 euros pagueu la benzina que l'Oriol ha gastat de Girona fins a Reus i tornar. Els llibres que portarà, el coneixement, les entrevistes, el que sap, per exemple, el Fermí ha vingut del País Basc i l'Aleix ha vingut del Baix Llobregat. Doncs, per tant, aprofitem-nos de ser espanyols per una vegada a la vida.
Visca Catalunya lliure. Oriol, ens ho poses molt difícil, això de col·laborar, eh? Però vaja. Bé, bona tarda. Gràcies per haver vingut. Doncs em toca una mica la feina de contextualitzar una història que és coneguda, però és poc coneguda, és poc destacada. Si veieu en els llibres d'història totes aquestes coses que us explicarem aquí, moltes d'elles estan escrites, la majoria, però malauradament, com ha dit l'Oriol, doncs, són poc destacades i no hem estat capaços doncs, de fer-ne, no sé si la propaganda o com a mínim donar-ne el coneixement generalitzat que necessitaria. Però bueno, anem a contextualitzar aquesta història i deixarem el llençol doncs, per un altre moment. Bé, com deia... Molt bé. És un fet conegut però no prou destacat la tasca dels militants independentistes catalans al llarg de la Segona Guerra Mundial i igualment fins i tot abans, però vaja, ens centrem en aquest període per enmarcar el que la Fundació Reixida des de l'any passat ha començat a destacar, que són el que ha anomenat les rutes de la llibertat, que seria doncs donar-li la volta a això que va succeir doncs, a partir de 1659 amb el Tractat dels Pirineus, és a dir, posar una ratlla fronterera totalment artificial entre el nostre país, entre el nord i el sud de l'Albera, i almenys ens ha servit històricament doncs, en molts moments de la nostra història de refugi de tota la militància que tenia que marxar doncs, escopetada doncs, del sud cap al nord normalment. I aquestes rutes de la llibertat eren rutes conegudes, no era la primera vegada arran de l'entrada de Franco al nostre país, però sí que durant aquesta època s'intensifiquen amb les tasques que comentarem doncs, a continuació. En aquestes tasques, fonamentalment a partir de l'organització del Front Nacional de Catalunya, jo voldria aprofitar l'ocasió de ser aquí a Reus per destacar doncs, alguns militants d'aquesta doncs, vila que van tenir una actuació prou important en l'organització. Un d'ells és l'Antoni Andreu i Abelló, és molt més conegut el seu germà, però Antoni Andreu i Abelló és un dels dirigents més destacats del Front Nacional de Catalunya, en parlarem d'ell en algun dels capítols que us explicarem a continuació. Hi ha un altre militant molt important del Front Nacional de Catalunya, no tan conegut com l'Antoni Andreu, que va ser l'Anton Batlle, que va ajudar també en diferents tasques de resistència en l'organització, i d'alguna manera a través de la Montserrat doncs, podríem gairebé fer reusenc doncs, el seu pare, no? El Francesc Vilà. Però bueno, perquè veieu que una mica era la representació de tot el país que estava amb el nucli de resistents del Front Nacional de Catalunya. Bé, com s'origina tot això? Amb la caiguda de Catalunya, amb la invasió definitiva del Principat per part de les tropes de Franco, troba la situació de l'independentisme en general d'una manera doncs, molt, molt desastrosa. Doncs mentre la majoria dels seus militants han tingut que fugir cap a l'exili, i a l'exili, amb molt poques excepcions, una d'elles seria, per exemple, l'Antoni Andreu i Abelló, estan tancats als camps de concentració, al sud, els militants que han optat per quedar-se a l'interior doncs, o estan o als camps de concentració o passaran davant dels pelotons d'execució al camp de la Bota de Barcelona o simplement, com comentarem també, doncs, estan amagats a la clandestinitat. Bé, si això ja era una situació prou desastrosa políticament, Estat Català, que era l'organització històrica de l'independentisme en aquells moments, es troba dividida com a mínim en tres nuclis. Un nucli, el nucli que en podríem parlar del nucli oficial, doncs segueix les consignes del seu últim secretari general, que era un advocat que no va poder anar per la seva minusvalia al front, que es deia Vicenç Borrell. Un altre sector seguia les consignes del seu anterior secretari general, que era en Joan Cornudella, que era
precisament l'amic, el col·laborador més estret de l'Antoni Andreu i Abelló. I encara podríem trobar una tercera línia, que era la que encapçalava en Daniel Cardona. Daniel Cardona, fins entre el juny de 1936 i el gener de 1937, havia passat a formar part d'Estat Català, però a partir de l'any del gener de 1937 és expulsat d'una manera violenta i de molt males formes d'Estat Català pel mateix Joan Cornudella i Barberà. Bé, no tot és negatiu en aquesta vida, i si l'independentisme no és de fa dos dies que ha conegut la repressió, des de que existeix l'independentisme en aquest país, sota unes formes o unes altres, ha patit sempre, doncs, una forta repressió. I en aquest sentit, històricament, l'independentisme ha estat una força política, com a mínim fins als darrers anys, especialment acostumada a la clandestinitat. Per això és una força fonamentalment activista, i per això, sota l'impuls a partir de la formació d'Estat Català i poc abans, doncs gràcies a Francesc Macià i a Daniel Cardona, que són els dos fundadors d'Estat Català, doncs tira endavant una estratègia d'estil irlandès, una estratègia irlandesa que, com sabeu, combina el que és la lluita militar amb la lluita política i que està fonamentalment arrelada en temes de clandestinitat. Per això no és casualitat que la primera força que s'organitzi de l'antifranquisme català en general, en qualsevol dels seus corrents polítics i ideològics, és, malgrat el desconeixement en general que es té d'això, sigui l'independentisme. De fet, el 23 d'abril, el dia de Sant Jordi de l'any 1939, en Joan Casanovas, que havia estat, i que de fet legalment o legítimament era encara el president del Parlament de Catalunya, tira endavant un manifest on d'alguna manera planteja que els catalans no ens podem conformar amb l'etapa autonomista, sinó que hem d'anar molt més enllà, que aquest autonomisme ja hem vist on ens ha conduït, i darrere d'aquest manifest existeix la figura de Daniel Cardona. Joan Casanovas i Daniel Cardona el que intentaran és que l'ocupació de Franco del Principat tingui continuïtat també amb la lluita que a partir de l'1 de setembre del 1939 es donarà lloc primer a Europa i després a tota la resta del món amb l'esclat de la Segona Guerra Mundial. De fet, el mes de juliol, com ja s'ha comentat aquí indirectament, de l'any 39, en Jaume Martínez Vendrell, en Gregori Font, el pare de la Montserrat i algun militant més s'escapen dels camps de concentració, van a visitar en Daniel Cardona a Perpinyà i entre tots ells decideixen que s'ha de passar a l'interior per començar per reorganitzar ja la resistència a l'interior del país per tal de, doncs, de demostrar, doncs, que Catalunya, malgrat el que vulguin fer veure els franquistes, doncs no ha desaparegut com a nació. Entren a partir del 26 de juliol del 1939, inauguren les rutes de la llibertat, concretament per Banyuls penetren cap a Llançà i baixen cap a Barcelona, i durant els primers mesos es troben que, sortosament, un dels sectors en els que s'havia dividit també Estat Català, que és el sector que segueix la fidelitat a Joan Cornudella i Barberà, i havia tingut una mateixa iniciativa. En aquest cas, el que havia estat el secretari personal d'en Joan Cornudella, en Josep Munter, s'havia quedat a l'interior, i amb la gent, normalment els joves, que estaven menys marcats políticament i que havien pogut romandre a l'interior, havien començat a fer una tasca semblant. Què succeeix? El gener de l'any 40, en Jaume Martínez Vendrell torna a Perpinyà, tornen a creuar en sentit contrari la frontera i arriben a casa d'en Daniel Cardona. A les memòries, en Jaume Martínez Vendrell explica que és la vegada que va conèixer més feliç amb Daniel Cardona, perquè li pot comunicar que, malgrat tot, la resistència es comença a organitzar també a l'interior. Però ja tenen un problema d'infraestructura i de política, i és
que mentre a l'interior aquests dos grups, tant el grup, diguem-ne, Munté com el grup Martínez Vendrell, Francesc Vilà i Gregori Font, doncs no tenen cap problema per actuar de manera conjunta, a l'exterior aquests grups, per les típiques diferències ideològiques que no coneixem pas tampoc en avui en dia, doncs es troben separats. De tal manera que en Daniel Cardona, com diuen en castellà, haciendo de tripas corazón, i d'una manera evidentment patriòtica, doncs arriba a la conclusió de que han d'arribar a una mena d'acord, com a mínim, amb el sector de Joan Cornudella, i també ho intenta amb l'altre sector, que per sectarisme quedarà fora d'aquest acord. De tal manera que el 4 de maig de 1940, a París, es signa l'acord de col·laboració entre els dos sectors, el sector Cardona i el sector Cornudella, que donarà, que és d'alguna manera el punt de, que es pot considerar el punt de naixement del que dos anys després ja se'l batejarà amb el nom oficial de Front Nacional de Catalunya. Bé, l'estratègia és molt clara, l'han definit, és resistir, és continuar explicant als nostres successors que malgrat tot Catalunya com a nació segueix resistint, i ens trobem en un moment on ja ha esclatat la Segona Guerra Mundial i l'estratègia a la irlandesa s'adapta perfectament al que ja ha començat a covar-se també amb d'altres països ocupats per les tropes nazifeixistes de la resta d'Europa. És el cas de Txecoslovàquia i és el cas de Bèlgica, d'alguna manera, de Dinamarca i de Noruega. És a dir, crear fronts nacional, la unió dels patriotes a la lluita, és a dir, en el cas de la Catalunya del Principat, del Sud, doncs que el franquisme sigui només que el primer capítol del que és a nivell internacional la lluita contra el feixisme. Per tant, des d'aquest moment fins com a mínim a l'any 1944, tota l'actuació del que després es dirà el Front Nacional de Catalunya va dirigida a col·laborar estretament amb els serveis secrets aliats. L'estratègia, per tant, és tan difícil com clara. I en aquest punt voldria recordar que ens trobem el 4 de maig del 1940, és a dir, 6 dies abans de que Hitler comenci la invasió de França, que totalment aconseguirà conquerir, doncs, en 5 setmanes a través de la seva guerra Llampec. Vol dir això que, d'una manera força novedosa, els militants, com molts militants antifranquistes i antifeixistes, perdó, que abans es refugiaven a París, van baixant cap al sud per trobar refugi, doncs els militants de Front Nacional de Catalunya estableixen una doble estratègia. És a dir, mentre una sèrie de dirigents, com és el cas de Joan Cornudella, de Manel Cruells i d'algun més, la direcció política amb aquestes dues branques de l'estratègia la irlandesa decideixen passar directament a l'interior, a Perpinyà concretament es centralitzarà la col·laboració d'aquest interior amb l'exterior, és a dir, amb una xarxa de mútua col·laboració, i entren en contacte directe, o millor dit, aprofundeixen en la relació amb els secrets aliats, normalment no sols dels francesos. Per què? Perquè els francesos, amb l'ocupació progressiva de França, no són de fiar, i estableixen també col·laboració amb els serveis anglesos, amb els serveis americans i fins i tot amb els serveis polonesos. De fet, la primera caiguda important de militants del front es produirà a Madrid entre l'any 41-42, on són detinguts el mateix Josep Munté, que ja hem esmentat, el seu germà i un delegat del govern polonès que es deia Kucharski, com a element. Voldria remarcar dues qüestions. La primera, els militants de Front Nacional de Catalunya, malgrat les ofertes en concret dels serveis secrets anglesos, mai van cobrar un duro per la seva activitat, malgrat que, com deia, els serveis, concretament els serveis anglesos, els hi van oferir moltes vegades pagar-li els seus serveis. Per què? Doncs és evident, ells eren lluitadors polítics,
La missió per la qual estaven militant dins del Front Nacional de Catalunya era, com s'havia intentat també a la Primera Guerra Mundial amb els voluntaris catalans, era que un cop acabés la guerra, evidentment amb el triomf de les potències aliades, el plet de Catalunya entrés en el mapa de negociacions del nou mapa que s'hauria de dissenyar un cop acabada la guerra. Segon punt. Recordeu que estem als anys 40 i els militants comunistes, per exemple, estan en un impàs, estan en stand-by, perquè malgrat no es recordi moltes vegades, el senyor Stalin té signat un pacte, el pacte Molotov-Von-Ribbentrop, pel qual els estalinistes es van repartir Polònia, van envair Finlàndia i altres qüestions, amb la qual cosa és evident i no és d'estranyar que els primers resistents antifranquistes, per això ho deia, siguin, malgrat el desconeixement general que se'n té, aquests independentistes catalans. Bé, com deia, entren a l'interior i comencen a organitzar-se la resistència dintre de l'interior mateix del Principat. I és veritat que en aquestes tasques de col·laboració s'hi van afegir altres militants no estrictament independentistes. Van col·laborar amb el front militants que antigament tenien una obediència d'Esquerra Republicana, d'Acció Catalana, o simplement que eren militants del sindicat de la CNT, però que lògicament havien perdut relació amb unes organitzacions que estaven políticament desfetes. Bé, la millor constatació de que Front Nacional començava a fer forat és que, paral·lelament, aquest grup, com us deia abans, de militants independentistes que no havia entrat en aquest acord que després portaria el front, és a dir, els militants que mantenien en exclusiva les sigles d'Estat Català, van muntar una estructura molt semblant que es va dir el CINCA, és a dir, el Servei d'Informació Militar de Catalunya. I, de fet, a partir de l'any 41, també els seus militants van entrar a l'interior i van començar a organitzar grups autònoms que informaven, doncs, per exemple, com els militants del front, dels moviments dels ports de tots els països catalans i fins i tot arribava algun grup autònom d'aquests fins a Cartagena. També informaven, per exemple, d'una activitat molt típica a l'època, que era l'entrada d'espies franquistes en territori de l'estat francès. I, com ha esmentat també l'Oriol, són els que donaran informació sobre possibles llocs de desembarcament que, com sabeu, i ha esmentat l'Oriol, va haver-hi aquest possible projecte que no es va tirar mai endavant d'un desembarcament de la mateixa manera que es va optar per Sicília en un primer lloc i després per Normandia, que s'hagués pogut fer doncs, alguna de les platges catalanes. El grup es va desmantellar perquè quan va buscar un altre col·laborador, que va ser el Josep Tramunt, es va desmantellar perquè el van detenir i el van torturar. I en aquest sentit voldria recordar la tasca de fins a 5 dirigents d'Estat Català que tenim constància que van morir en mans de la Gestapo: Pere Llussà, Joaquim Casamitjana, Jaume Sabater, Estanis Pedrola o Florenci Tor. I tenim constància, de moment només, ho dic només perquè van apareixent noms i són dades que anem coneixent, de 57 morts de militants independentistes en camps d'extermini nazi, d'un total que de moment tenim censats d'uns 250 militants independentistes internats en els camps de concentració. Bé, en aquesta tasca a la rereguarda d'alguna manera, doncs s'ha destacat la figura de Manel Valls de Gomis. Manel Valls de Gomis representa una mica la figura més coneguda, és una mica la punta de l'iceberg de tota l'organització. Hi havia una organització que segur que n'heu sentit a parlar, que es deia el Ressò Alibi Morís, que amb diferents grups va arribar a tenir uns 800 militants i un d'aquests grups era el que dirigia en Valls de Gomis. Aquests militants s'encarregaven fonamentalment dels passos de frontera. Normalment passaven des de la frontera suïssa i depenia doncs, de les circumstàncies per fer-los passar la frontera franco-espanyola per un lloc o per un altre.
no només eren jueus, com tenen un lobby molt important, han tingut accés a fer-nos propaganda, evidentment totes les tasques de l'antinazisme no eren els jueus, hi havia quantitat de gent que no ho era, hi havia polonesos. Recordem, per exemple, en una de les presentacions el que ens va explicar una altra filla d'un dirigent molt important de Front Nacional de Catalunya, que va ser Manel Viusà, com la família Viusà, doncs en un moment determinat va tenir a casa seva tota la documentació del govern polonès en l'exili. Vull dir que aquestes tasques no es remetien només amb el tema dels jueus, però el tema dels jueus és el que han tingut més possibilitats de fer-ne propaganda. Per això, en Manel Valls de Gomis és l'únic català que avui, que és el dia contra l'Holocaust, perquè és el dia que els soviètics van alliberar el camp d'Auschwitz-Birkenau l'any 1945, és l'únic que figura com a just entre les nacions. El que passa que, malauradament, no figura com a català, no tenim estat, i a més figura com a ciutadà francès, perquè en Valls de Gomis tenia les dues nacionalitats, o millor dit, els dos passaports dels que nosaltres doncs encara no podem gaudir. Bé, torno a Front Nacional de Catalunya. El novembre de 1943 es produeix la detenció, la caiguda, la detenció d'una vuitantena de militants del Front Nacional de Catalunya. Penseu que no tenim, és evident, cap arma, cap utensili sociològic per poder calibrar la força d'una organització. No hi havia eleccions, evidentment. Una caiguda de 80 militants ens pot donar, ens apropa a la realitat d'una militància que era, d'una organització que era prou important. Vull dir, és la caiguda de militants més important de tots aquests anys. I encara, sortosament per Front Nacional de Catalunya, el que és l'estructura més important del front militar va quedar pràcticament indemne. Per exemple, el pare de l'Aleix Font, el Gregori Font, formava part del Front Militar de Catalunya, era amic íntim del seu dirigent més important, en Jaume Martínez Vendrell, però malgrat que el van detenir tres vegades, aquesta em penso que era la segona, i que el van torturar, doncs no va caure el front militar. I això és una cosa molt important per una raó, i és, en primer lloc, ens trobem ja al novembre de l'any 43, amb la qual cosa la Segona Guerra Mundial havia canviat de signe, com tots sabeu, i això, evidentment, la primera virtut que va tenir va ser que no els pelessin a tots els detinguts directament. La segona va ser que l'Antoni Andreu i Abelló, concretament, va marxar des de Perpinyà, va penetrar ell també, entre altres raons, perquè era tan insostenible ja la situació a Perpinyà com hagués estat, com havia estat de fet, com estaria de fet a l'interior de la Catalunya franquista, perquè els alemanys també ja li seguien la pista. I llavors, d'aquesta manera, gràcies a la no caiguda de la no desarticulació del front militar, com tornar a reorganitzar els militants de la rama política, ràpidament Front Nacional de Catalunya va poder superar aquesta caiguda tan important, i a partir d'aquest moment el que planteja és ja una altra estratègia, és una estratègia més directament política. Els aliats ja no necessiten tant aquesta col·laboració, perquè està clar que guanyaran la guerra més aviat o més tard, i a partir d'aquest moment el front militar del front es dedica a fer actuacions a l'interior que recordin que Catalunya no ha estat vençuda, que Catalunya, com deia el seu alcalde, no era de l'Enda Est, sinó que encara es mantenia com a nació diferenciada. I per això s'expliquen les accions propagandístiques com penjar senyeres, pesquins o treure el primer portaveu al Parc Catalunya el dia de Sant Jordi de l'any 45. Bé, i acabo. De tota manera, el 8 de maig de 1945 a Europa, com el 2 de setembre de 1945 al Pacífic, com comentava l'Oriol, doncs mentre tots els antifranquistes d'arreu del planeta doncs sortien als carrers a celebrar el triomf definitiu de les forces aliades, els militants de Front Nacional de Catalunya van tenir-ho que celebrar-ho
a la Chita Callando, que es diu, és a dir, o a les presons, on encara hi havia molts dels seus militants, o a l'exili, o simplement a la clandestinitat. Les esperances de que el seu ajut desinteressat ajudessin com a mínim a caure el dictador Franco, ja sabeu com van quedar, en un no res, i l'altre objectiu, que era que Catalunya com a nació, el seu plet nacional, es tingués en compte en les negociacions posteriors a la guerra, tampoc es va assolir. Per tant, la lluita, com ara mateix també, doncs continua. I sabeu que a partir de 1947 Front Nacional de Catalunya es va transformar en un partit polític i va ser precisament anys més tard, dues dècades més tard, que del seu interior es va poder transformar, es va fer el renovellament generacional de les noves generacions que ja des de l'interior mateix doncs van crear, doncs van tirar endavant el nou independentisme, que ja amb aquest nom d'independentisme, sense noms obligats per la repressió de separatisme, doncs van seguir amb la seva lluita i ens han portat, sense cap mena de dubte, fins avui mateix. Gràcies. Bona nit. Veig que funciona. Bé, primer de tot, deixeu-me donar les gràcies a la Fundació Reixida perquè amb aquest acte de restitució de la nostra memòria col·lectiva supleix una mica la mancança dels successius governs autonòmics. També he de donar les gràcies a la Fundació Reixida perquè quan menys m'ho esperava reivindicar la figura del meu pare. El meu pare, durant la resistència al franquisme, va ser molt conegut en els cercles independentistes per una aurèola de tenacitat en la defensa dels ideals i conegut alhora en els cercles policials per la tossuderia a no col·laborar en res que els hagués de facilitar la feina a ells. I sobretot, li hauríem d'agrair a la Fundació Reixida que hagi fet renéixer el prestigi d'aquells catalanistes que abans en dèiem de pedra picada i que després de tants anys de gota malaia de desinformació ens van fer creure que els herois eren altres, i no era cert. Els herois eren els de casa. Hi va haver un jovent il·lusionat que va lluitar aferrissadament contra el feixisme amb una inferioritat de mitjans que farien esgarrifar i que tot així es van aferrar a la dignitat per defensar la pàtria. I jo sóc un testimoni de l'existència d'aquells patriotes catalans. Vull agrair a la Montserrat Vilà, filla de Francesc Vilà, un gran amic del pare, que també va formar part del primer escamot de guerrillers que van passar la frontera en el sentit invers de la desfeta, i que és culpable ella que nosaltres siguem avui aquí. Em dic Aleix Font, i estic aquí perquè no per mèrits propis, sinó perquè sóc fill del meu pare. I encara que parli en primera persona, de fet ho faig en nom dels meus quatre germans, Jaume, Rosa, Gregori i Robert, que van viure com jo les pors i les privacions, l'alegria i les esperances i l'amor dels nostres pares. Ara us explicaré doncs un resum de la seva vida, un patriota català com tants n'hi van haver llavors i com tants n'hi haurà sempre que calgui. El meu pare era en Gregori Font, nascut el 1913 a l'Aragó de les Cinco Villas, una comarca que està tocada a Navarra. Era catalanista separatista, que ara en diríem independentista. Va viure sempre a la colònia Güell del Baix Llobregat. Va ser un mal estudiant i un bon home. Va ser molt amic dels seus amics i podríem dir que va ser amic de tothom, i fins i tot dels feixistes. Vaig descobrir la història heroica del meu pare gràcies a les esporàdiques visites que ens feien els seus amics de lluita. Ells m'explicaven admirats, i potser exageraven, les proeses que havien viscut junts. Em deien amb la boca ampla i grossa: el teu pare era collonut, i cadascú m'explicava la seva parcel·la de convivència. Uns posaven èmfasi en la seva sang freda quan esquivava els senegalesos del camp de concentració. Altres deien meravelles d'algun viatge miraculós fins a Barcelona.
Un, que es deia Castelltort, m'explicava esgarrifat i admirat les horribles tortures que el pare suportava a la Via Laietana. Llavors, quan jo li demanava al pare que m'expliqués alguna de les seves aventures, ell me'n feia una versió més o menys endolcida, que al cap dels anys va anar configurant un relat real i molt humà. No sabeu com he arribat a lamentar no haver furgat més en els seus records. Tot i així, no em puc queixar. Els meus germans i jo vam tenir notícies de la guerra i la desfeta, de la repressió i de la lluita, en un temps en què els meus coetanis ni sabien que hi havia hagut una guerra i que l'havien perdut i que eren presoners del pitjor país del món. Vaig anar comprenent la versió real de la història en una barreja de tres fonts coincidents, però amb matisos. D'una banda, la del pare, amb unes explicacions que eren contes per infants, destacant l'aventura i els triomfs. D'una altra, en boca dels seus companys, amb èmfasi, potser amb exageracions que em creia i m'emocionaven, però amb una cruesa que sovint mostrava una terrible realitat amagada rere el núvol ensucrat de les rondalles del pare. I més tard, en alguns relats escrits i publicats, sobretot en el llibre Una vida per Catalunya, de Jaume Martínez i Vendrell, i el d'Octavi Viladrosa, Sang, dolor, esperança. Així doncs, d'aquesta barreja tridimensional em vaig concloure la versió que ara us explico. La infantesa i la joventut les va viure a la colònia Güell, on amb el seu grup d'amics es va afiliar al sentiment catalanista, i no hauria destacat mai si no fos per la maleïda guerra feixista, perquè ell no era intel·lectual, era manyà. La guerra, per ell, va ser una època d'esplendor en la que, a diferència dels feixistes, va aflorar tot allò de sublim que portava al seu interior. No va fer el servei militar gràcies a un sorteig en què ell va sortir exento de cupo, és a dir, que ja no necessitaven més soldats. Quan va començar la guerra i els feixistes italians van ocupar Mallorca, es va fer voluntari a l'expedició del capità Bayo. Van desembarcar i van estar encallats a Porto Cristo, la zona oriental de l'illa. Allà, segons m'explicava, va disparar l'únic tret de tota la guerra fent punteria amb una pistola contra una ampolla. Retornats a Barcelona i seguint instruccions de nosaltres sols, es va apuntar a l'escola de guerra, on va destacar per ser un mal estudiant. Degut a una baralla amb un guàrdia d'assalt, va estar a la presó on va conèixer i va fer una certa amistat amb els feixistes que hi havia empresonats. Quan va sortir de la presó, havien mobilitzat tots els seus companys de l'escola de guerra i a ell el van destinar a transmissions, primer a Vilanova i després al Port de la Selva. A principis de 1939, en plena retirada de l'exèrcit republicà, el pare va anar a la carretera per on es retiraven els soldats vençuts i la població civil desesperada. Ell s'hi va estar esperant fins que va arribar el seu amic de sempre, en Jaume Martínez, que ara comandava una bateria de canons com a capità. Un cop retrobats, van fer junts el camí de l'exili. Els van empresonar als camps de concentració de Sant Cebrià primer i d'Agde després. I el juliol del 39, mig any després de la desfeta, va tornar a Barcelona encetant el camí de pas per la frontera de les Alberes, que utilitzarien majoritàriament els de Nosaltres Sols i d'Estat Català, posteriorment enquadrats al Front Nacional de Catalunya. Pels que no coneixeu el territori, us diré que anant des de Perpinyà cap al sud, seguint la costa, arribareu a Banyuls i Cervera, on hi ha la frontera política. I a l'altre costat, continuant arran de mar, vindrà Portbou, Colera i Llançà. D'aquests cinc pobles, Cervera i Portbou són fronterers i, per tant, amb excessius controls de policia. Colera era un poblet petit i van pensar que Llançà hi passarien més desapercebuts. Aquest pas per les Alberes va ser, per tant, una tria lògica de l'estratègia dels militars catalanista. Era on el Pirineu era més baix i, per tant, més fàcil de passar, tot i que el desnivell és de més de 600 metres. Així doncs, la idea era clara, però calia explorar camins, masies i possibles punts de vigilància, i sembla que el candidat ideal per fer-ho era el pare. Algú es pot preguntar el perquè d'aquesta dèria per tornar a un país ocupat militarment i amb una ferotge repressió on s'afusellava gent cada dia
pel sol fet d'haver sigut lleials a unes idees i a un país. Els estrategs de nosaltres sols van intuir que ben aviat començaria una guerra entre els feixistes europeus i les democràcies, i si això passava, els alemanys, els aliats dels espanyols, envairien França i els anirien empenyent cap al sud fins a arribar als Pirineus. Llavors els francesos es trobarien entre dos focs, els nazis al nord i els feixistes al sud, i nosaltres tindríem un protagonisme primordial pel coneixement de la gent i del territori. O sigui, que calia estar preparats i mantenir el caliu per quan calgués revifar la flama. A principis del juliol del mateix 1939, en Jaume Martínez i el pare es van escapar del camp d'Agde. Van anar fins a Banyuls i allà es van acomiadar. El Jaume retornant al camp de concentració i el pare muntanya amunt. Va enfilar el corriol que havien triat, es va situar a la carena, a ponent d'una muntanya anomenada Carroig, va fer carena cap a ponent fins que va trobar el camí que descendia més enllà de la vall de Portbou, va passar una masia anomenada Mas Tarragona, on la mestressa el va advertir d'un destacament de soldats al poblet de Molinàs. Va baixar fins a tocar d'aquest petit poblet, va esquivar els soldats i riera avall va arribar a Colera. Des d'allà va continuar per la via del tren fins a Llançà i, com que era estiu, va dormir en una barca de la platja. L'endemà va fer amistat amb una colla de jovent que es banyaven i li van facilitar un salconduit amb el que es va poder traslladar fins a Barcelona per establir contactes i també fins a la colònia Güell per veure els pares. Quan va fer el camí invers, va tornar al salconduit el company de Llançà, l'Enric Pagès, i va retornar al camp d'Agde. De seguida es van mobilitzar la colla i van emprendre el retorn a Barcelona. Eren 6. Fins a Llançà anaven tots junts i allà es van separar. 2 dels companys, fatigats i espantats, van tornar a França. El Jaume Martínez i un altre company, en Francesc Vilà, pare de la Montserrat, que està aquí amb nosaltres, van intentar fer el viatge en tren, però van haver de saltar per fugir de la policia. I el pare, amb un amic anomenat Pallarès, van decidir fer autostop. El Jaume Martínez i el Vilà van passar malament fins que no van ser a Barcelona. El pare i el Pallarès es van plantar al mig de la carretera i van aturar un cotxe que va resultar ser el d'un general de l'exèrcit feixista, el sanguinari general Saliquet, que per sort no anava al cotxe. El xofer, pensant que anaven a l'enterrament d'un familiar, els va portar en unes hores fins a Barcelona. Però això ja és una altra història i ho comento només perquè veieu la sang freda que tenia el pare. Obro parèntesi. Podria ser, i ho dic en condicional, que amb aquest viatge el meu pare i la seva colla fossin els primers combatents en retornar de l'exili per lluitar contra el franquisme. I si fos així, seria motiu més que justificat perquè les autoritats de la Generalitat recuperada ho haguessin agraït amb paraules d'honor. Si més no, és el que han fet la resta de països del món amb els seus herois. Tanco parèntesi i torno a l'any 39. Un cop a Barcelona van contactar amb amics, coneguts, es van organitzar i l'any següent van consolidar l'estructura política o militar de resistència que abocaria en la Constitució del Front Nacional de Catalunya, que agrupava els partits, grups i persones de tendència catalanista que havien decidit continuar la lluita contra el franquisme i per la llibertat de Catalunya. Tal com havien previst, el setembre de 1939 va començar la Segona Guerra Mundial. Ells, per mantenir el contacte amb l'exili, van iniciar un trànsit d'anades i vingudes a través de la frontera que van aprofitar per passar refugiats de guerra, sobretot pilots d'aviació polonesos i anglesos, polítics francesos i belgues i també persones compromeses com ara jueus. Van col·laborar amb la resistència francesa i també van fer labors d'espionatge pels anglesos per un possible i probable desembarcament aliat a les costes catalanes, des de Badalona fins al Golf de Roses. Durant els anys que van de 1939 al 1950, el meu pare va estar detingut 3 vegades. Va ser interrogat i torturat salvatjament pel comissari Eduardo Quintela, pel cap de la brigada Pedro Polo i també pels germans Creix, Antonio i Vicente. En total va passar 8 anys a la presó Model. Després va estar exiliat durant un temps a més de 100 quilòmetres de la colònia Güell, a Sant Llorenç de Morunys.
En tornar, es va casar amb la que va ser la meva mare, Maria Marimon Estruc, de Sant Feliu de Llobregat. Van viure tota la vida a la colònia Güell, on vam ser de les famílies més pobres, de les pobres famílies de la colònia, i m'estic referint a la pobresa econòmica. Ell es va mantenir ferm a les seves conviccions i cada vegada que venia el Franco a Barcelona passava la nit al calabós de la Guàrdia Civil de Sant Boi. A començaments dels anys 60 va fer una pintada a la paret del manicomi de Sant Boi demanant la llibertat de Jordi Pujol en motiu dels fets del Palau, que es va fer famosa perquè s'hi va mantenir més de 30 anys i per més que la tapaven, la pintada sempre tornava a sorgir. Durant el referèndum franquista del desembre de 1966, l'advertien que si no anava a votar no li pagarien la paga doble de Nadal. I en aquells anys de tanta misèria era una cosa a considerar. El pare els contestava: més es va perdre la guerra. I aquesta va ser una frase familiar que utilitzàvem sempre que em passava alguna de grossa. L'any 68 va participar en els enfrontaments amb la Guàrdia Civil a Montserrat en motiu de l'enterrament de l'abat Escarré, i sempre va ser un puntal de resistència a la dictadura. Quan jo era jove, a casa, hi venien de tant en tant antics companys d'aquells anys de clandestinitat i de presó, que jo prenia com una mena d'homenatge. Mai va rebre cap mostra d'agraïment dels partits de la Reforma, ni ell ni tants com ells que van retornar a l'infern per defensar els ideals de la democràcia, la llibertat i l'independència de la seva Catalunya. És clar que li hauria agradat que algun dia el president de Catalunya li hagués adreçat aquelles famoses paraules que diuen «en reconeixement d'una nació agraïda». Però era conscient que això només passa quan es guanya una guerra i aquesta guerra encara no l'hem guanyat. En els moments de l'heroisme ell hi va ser. Després va fer un pas enrere. Va passar la resta de la vida treballant a la fàbrica i jugant a escacs. De jubilat, passava l'estona a l'hort parlant amb un mussol que li feia companyia des de dalt d'un ametller. Ell no va ser amant de la lectura, però sempre va ser conseqüent amb una poesia que van escriure a la presó i que acabava així: «Per redimir a la pàtria oprimida, no en mancaria sentir-ne el neguit. No n'hi ha prou amb la idea sentida. La llibertat cal guanyar-la amb el pit». I ell ho va complir sempre. Aquestes rutes d'il·lusió i llibertat que avui commemorem les hauria pogut iniciar qualsevol dels seus companys de lluita. Però per aquelles coses de la casualitat, l'oportunitat o la fortuna, el dit de Déu el va assenyalar i ell va ser el primer. I jo n'estic molt orgullós. Moltes gràcies per haver-me escoltat.